Què tal? Bon dia. Ahir començarem a fer-nos a la idea l'ànim de que anem a patir uns dies de moltíssima calor. Començarem a tindre notícies d'aixa llengua d'aire càlid, d'aixa onada de calor que s'afectarà durant tot el cap de setmana. Ahir pujaran les temperatures màximes, avui no patim massa canvi les temperatures mínimes, però continuarem pujant al centre del dia tant avui com demà dissabte i diumenge podria començar a refrescar una miqueta, però no gran cosa. Este matí encara hem tingut el cel tèrbol, calitxós, amb aixa pols en suspensió que avança des del nord d'Àfrica i abraça pràcticament tota la península Ibèrica, però si es fixen, a partir de mig matí el cel ha quedat una miqueta més nítid. Esta passada nit i matinada han bufat els vents una miqueta de component nord-oest, de l'oest, i això ha afavorit que es fes una miqueta eixa pols en suspensió. No obstant, veiem com el dia està completament lliure de núvols, les temperatures al voltant de les 10 de matí ja s'enfilaven per damunt dels 30 graus a la major part d'observatoris, i la nit les temperatures han mostrat un comportament molt diferent. Mentre que al sol nord de la Comunitat Valenciana trobem valors al voltant dels 20-24 graus, fruit d'eixa massa d'aire càlida que es manifesta a les zones més altes, en zones de litoral on no han patit canvis o fins i tot han baixat lleugerament, destacant aixòs de 9 graus de Vinaròs. I en punts de l'interior, l'enveja de tota la Comunitat Valenciana, aixòs 13 graus del Toro, de Barracas, d'Ademús, o els 14 graus d'Utiel, a aquestes zones, ja que te passa una miqueta, fins i tot per la nit, mentre que en les zones de litoral ja costa dormir. Així a la Safor, les temperatures mínimes no han patit massa canvis, o fins i tot han baixat lleugerament, destacant com a més baixa aixòs 16 graus de Barx, ambient calitxós, alguns molts baixos hem tingut junt a la costa, però s'han desfet ràpidament. 20 graus assegura la temperatura mínima de Benifairó, 18 a Ròtova o a Palma de Gandia, 22 a Vilallonga, i en punts de la costa temperatures més o menys com les d'ahir, entre els 21 graus d'Oliva, Piles i Berreguard, o els 22 de Gandia, Tavernes i Xeraco. Tenim més fluixos, la mar molt tranquil·la, i temperatures màximes, que es quedaran tan altes com les d'ahir, 31, 32, 33 graus a la costa, i 32, 33, 34, fins i tot 35 graus a les zones més interior. Ambient calitxós, el que hem tingut a primera hora del dia, veig en aquesta imatge que s'enviava Miguel Hostalet, des de la platja de Gandia, la mar molt tranquil·la, el sol amenaçant en calfar avui de valent. Farà un dia fins i tot més pesat que el d'ahir, un ambient que convidava a fer un passeig a vora mar, imatge que s'arribava de litoral nord de Castelló, a Vinaròs, està del Puig de primera hora del matí, a Xàbia, tot està preparat per a que sigui un cap de setmana buscant la fresca, buscant l'ombra, buscant la mar per tratar de refrescar-se. També pugen les temperatures al nord de la comunitat, a Fredes, a la Tinença de Nifassà, 20 graus de mínima, i les màximes s'enfilen per damunt dels 30 graus, ambient calitxós també a la vall d'Albaida, a Benifaió, les primeres hores del matí, encara amb aquest ambient tèrbol, fruit de la pols en suspensió, imatges d'Alcoi amb el cel completament lliure de núvols. Fem una breu pausa i de seguida tornem amb la previsió fent el comentari de l'oratge de la calor per a este cap de setmana. Vengo de hacer la compra y todavía no he olvidado lo que pasó hace unos meses. Justo cuando teníamos la nevera llena, que en esta casa no pasa muy a menudo, se fue la luz. Nos habíamos ido fuera a pasar el fin de semana y cuando llegamos el domingo por la noche nos encontramos el desastre. Todos los alimentos del congelador y del frigorífico a la basura. Pero gracias al seguro hogar que tengo contratado con Mutua de Levante, pude reponer todos los alimentos que se habían estropeado. Mutua de Levante garantiza la reposición de aquellos alimentos que se hayan estropeado fruto de un paro accidental, de un mal funcionamiento en el electrodoméstico o por un corte en el suministro de energía de más de 6 horas consecutivas. Os recuerdo el eslogan de la Mutua: gente segura, gente feliz. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia, ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La calor ens acompanyarà durant tot el cap de setmana, calor extrema, perquè avui pujaran les temperatures, però demà dissabte encara en farà més calor que avui. Vegen, en l'esquema de la situació meteorològica, una situació poc definida, veiem com estem en terra de ningú, ni la península Ibèrica ni la Comunitat Valenciana, altes pressions al centre d'Europa, altes pressions a l'Atlàntic i una borrasca que afecta només la zona de Gran Bretanya i es desplaça cap al nord del continent europeu. El que hem de seguir un dia més és l'evolució d'aquesta llengua d'aire càlida que avança des del nord d'Àfrica, vegen els colors morats, com fins i tot arriben al centre de França, on estan batint-se rècords de temperatura per a un mes de juny. La següent imatge ens porta a la situació per demà dissabte, no canvia res. També a la zona centre, al nord, al nord-est
de la península estan tenint temperatures rècord, són efemèrides per a un mes de juny, sembla que diumenge comença ja a diluir-se una miqueta, encara veiem la isoterma de 25 graus a bona part del centre nord-est interior de la Comunitat Valenciana, però l'origen d'eixa massa d'aire càlida comença ja a tallar-se i quedar restringit a la zona del nord d'Àfrica. De fet, veiem com dilluns encara queden restes d'aire càlid just damunt de nosaltres, sobretot les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, però sembla que a poc aniran baixant les temperatures, especialment així, en les zones més costaneres. En aquesta situació, demà un dia molt pesat, un dia de moltíssima calor, temperatures mínimes que fins i tot podien pujar en algunes zones, però sobretot notarem l'ascens de les temperatures màximes a les comarques més centrals i també en punts de la costa. La mar molt tranquil·la, vents molt fluixos de xaloc, un dia per estar a la platja o a la piscina perquè caldrà refrescar-se. Vegem les temperatures màximes, sobretot previstes per demà, temperatures que tocaran els 40 graus a les zones més centrals de Castelló, també al centre interior de València, temperatures en punts de l'interior, fins i tot a les zones de més al nord per damunt dels 35 graus, 38 a Ademús, 37 a Xelva, 39 a Xàtiva, 41 a Jalance, 37 al Coll, 38 a Villena i en punts de la costa, de temperatures que sobretot al litoral de la meitat nord de la Comunitat Valenciana quedaran per damunt dels 35 graus. Així a la Safor serà un cap de setmana prou pesat, especialment si han de treballar quan estan fent coses a l'aire lliure, perquè les temperatures pujaran tant les mínimes com les màximes ja toquen els 35-36 graus en les zones de l'interior i en punts de la costa puntualment podem també tocar els 35 graus. I pocs canvis per diumenge, temperatures que no canviaran ni mínimes ni màximes, per tant cal esperar de nou un dia de molta calor, la mar molt tranquil·la, caldrà aprofitar aquesta frescoreta de l'aigua del mar o de les piscines perquè serà un dia molt pesat. A la resta de la Comunitat Valenciana, també diumenge, un dia sense canvis, encara amb temperatures molt altes, especialment al centre i per l'interior, podien començar a baixar lleugerament en punts de la costa i dilluns començarem la setmana amb temperatures 2, 3, 4, 5 graus més baixes. Farà calor, però una calor prou més suportable i pocs canvis ni per dimarts, ni dimecres, ni dijous de la pròxima setmana. I vegem, hem fet una selecció de 3 poblacions de la Safor perquè es facin una idea de la calor que anem a patir aquest cap de setmana. Avui, a la capital, a Gandia, tindrem una màxima al voltant de 32-33 graus. Demà, les temperatures podran tocar els 34-35 graus i sembla que a partir de diumenge i sobretot dilluns i dimarts de la pròxima setmana les temperatures ja quedaran una miqueta més baixes, al voltant dels 30-32 graus. Un altre punt, a Palma de Gandia, al centre de la Safor serà una de les zones on més calor farà, perquè avui les temperatures ja s'enfilaran fins als 35 graus, 37 graus marcaran demà, 36 diumenge, encara un dia molt calorós, i també baixaran les temperatures per a l'inici de la pròxima setmana. Farà calor, però una calor més suportable. I per últim, visitem la població de la Font d'en Carròs per veure com també serà un cap de setmana molt pesat, molt calorós, 34 graus, demà 36 graus, tornem a 34 graus diumenge i 30, 31, 32 graus de cara a dilluns d'imatge de la pròxima setmana. Per tant, per davant, un cap de setmana molt pesat, molt calorós.